Hi ha una dita de veixa costentaina que resa: bona fira de Tots Sants si ja estan sembrats els camps. Vol dir que al 1 de novembre la sembra de blat que es fa a partir del mes de setembre i durant l'octubre es dona per acabada. El blat és un conreu de secà, però en un sistema econòmic de subsistència es sembra on convé. A l'horta es sembrava després d'haver fet hortalisses 2 o 3 anys i quedar la terra ben adobada, deixant-se caure la llavor a eixam, és a dir, escampant indiscriminadament els grans per tal de fer taules i poder regar. Al secà es feia a solc, deixant caure amb regularitat el blat amb la mà dins del sòl cobert pel forcat. En acabar de sembrar tot el bancal, es passava la planadora amb el fi de que la llavor quedara soterrada i disposada per a germinar. Les pluges de la tardor i principi de l'hivern ajuden al fet que la llavor germine. Durant l'hivern va bé que la terra suporti una bona nevada, sobretot la dels secans, per tal que la humitat s'aguante fins a la primavera. En abril, si és horta, es fa un regonet curt i si és secà, s'espera les sempre beneficioses pluges de Sant Jordi. Tot seguit, l'oratge va fent la resta, donant color a la palla, mentrestant, les espigues van granant.
juny la falç al puny i comença la sega als bancals més primerencs. El segador utilitzava en la mà esquerra una mena de guant de fusta, que es diu soqueta, per a protegir-se el dit del mig, l'anular i el menut de l'acció de la falç. Tal i com van segant els homes, van fent garbes que consisteixen en un bon braçat de tiges disposades paral·lelament i lligades en sems. Tot just després de la sega es comença a garbejar, és a dir, portar les garbes a l'era per mig d'un animal de càrrega, tot i posant les garbes als laterals de la bèstia, subjectes una per una amb una corda a les samugues. Una volta les garbes a l'era, comença la batuda. El fet de batre en si consisteix en escampar 300 o 400 garbes i començar a passejar per damunt els animals al trot. Quan la parva quedava plana, sense daltabaixos i irregularitats, es posava la barra i un trill en cada part, i les dues bèsties es posaven a voltar sota la direcció del batedor, el qual es quedava enmig aguantant la solana de juliol. Prèviament a començar a batre, s'acondicionava l'era arrossegant un bocí de pedra cilíndric anomenat corró, per mitjà d'una bèstia fins que quedava suficientment ferma i plana. La muleta, la sot i la ferradura, la sot i la ferradura, la ferradura i la sot. Fa anar l'animal al trot, fa anar l'animal
mig vora, mig vora. I el sol ja pica, que serà quan toquem 12 i serà migdia. Bon matí trencant l'alba a l'hora de sol ixent. Un llauro amb barret de palla es llogarà com jornaler. Muller meua, afanya't pronte, prepara'm el canimet, que ja m'esperen els altres pel camí dels tarongers. Encara no són 11 i el sol ja pica, que serà quan toquem 12 i serà migdia. El llauró amb barret de palla dalt d'un carro carrincló pensa en el molt que ell treballa i el poc que fa el seu patró. Dormint davant van els altres companys d'aladre i llegó, mentre l'acaba el seu pas, al marge el camí i el sol. Un cabàs i una llegona doblaràs l'esquena al sol. Hores llargues i gruixudes treballaràs llaurador. Encara no són 11 i el sol ja pica, que serà quan toquen 12 i serà migdia. Quan la tarda ja és vençuda i és vençut el llaurador, cobrarà la seua paga i pujarà al carro de nou. Guarda molt bé les pessetes com qui guarda un gran tresor, que hi faràs quan no treballes tot al llarg del temps pitjor. Encara no són 11 i el sol ja pica, que serà quan toquen 12 i serà migdia.
havia eres al servei públic, en les quals tothom que volia batre havia de pagar un lloguer que es deia eratge i que generalment es feia en gra o palla. Aquestes eres solien fer-se als afores dels pobles. Per agost, abans de les festes de Sant Hipòlit, queden els pallers i graners plens de tota la comarca del comtat, de no ser alguns indrets més elevats com Alcoletja, Penàguila, Fageca, on sempre retarda la collita 15 o 20 dies. Una vegada el blat a casa, s'havia de convertir en farina tal i com tenien necessitat de fer pa. En aquesta comarca del comtat, com en tantes altres, els molins de farina han estat moguts per força hidràulica i tots són de roda horitzontal. És curiós veure com, en cada cas concret i en diferents molins, s'utilitzen al màxim les condicions naturals del terreny. Tot l'aparell que envolta la indústria que estem estudiant forma part de la naturalesa. L'home va construir el seu mitjà de vida integrant-se i formant part de l'entorn. I en últim cas, les construccions que va fer queden assumides pel medi ambient i en cap moment no el desequilibren.
que hem volgut incloure en aquest estudi complien una funció local pròpia d'una economia de subsistència que ara no pretenem emular, ja que no tindria cap sentit, sinó descobrir-vos l'ingeni d'aquella gent i el seu seny en la valoració i utilització de tot allò que li oferia la naturalesa a un nivell que avui diríem ecològic integral.